Els veïns del Turó de la Rovira estan a l'espera que l'Ajuntament retiri les antenes il·legals que hi ha instal·lades a alguns edificis de la zona. L'Associació Catalana de Ràdio va denunciar aquesta situació i ara una sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya obliga a expedientar les antenes pirata que ocupen més de 120 freqüències de ràdio i televisió. L'Ajuntament ja ha expedientat a 7 propietaris de finques que tenen antenes al terrat i un cop passat el termini d'al·legacions pot procedir a precintar o enderrocar l'antena si no ho fa voluntàriament el propietari. Quan arriba un moment que dius, escolta, això ja és il·legal i tal, plega, home, plega, no? Reconeix, canvio de puesto, busca't la vida d'una altra banda, no. Això és com si hi hagués una farmàcia correcta aquí i en un altre costat, sense llicència res, venent els medicaments sense recepta. Des del 2010, el nombre d'antenes no ha parat de créixer fins a les 22 que hi ha actualment. Els veïns es queixen dels problemes de salut que els provoquen les altes radiacions de les antenes.